Hola, bon dia. El meu nom és Jesús Orellana, formo part de la UGT d'Educació Pública, ja ho sabeu, i el vídeo d'avui és simplement fer un pas a pas amb l'aplicatiu que ha posat avui mateix, dia 6 de setembre, la Generalitat per tal que el personal docent pugui entrar i inscriure's al proper concurs de mèrits. Ja sabeu que avui comença el termini, acabarà el dia 3 d'octubre, i bé, teniu temps i ja veureu que l'aplicatiu no és difícil d'utilitzar. D'acord? Molt bé, doncs si voleu, comencem. Intentaré jo també fer-ho pas a pas, ¿vale? Primera cosa que heu de fer, evidentment, és anar al web on posa presenta la sol·licitud de participació i mèrits, termini obert, i heu de clicar a fer la sol·licitud, ¿vale? Una vegada esteu allà, pas 1, inscriure's. Evidentment per internet perquè és obligatori, recordeu, per tant, doncs poca cosa més que s'ha de dir, no? Podreu escollir la manera d'entrar-hi, sí? Jo he entrat a MiDeCat per al mòbil, per exemple, però es pot fer de moltes maneres. Una vegada esteu dintre, veureu que hi ha un únic apartat que és concurs de mèrits. Doncs li cliqueu i ja està. D'acord? Molt bé. Doncs aquí ja comencem, no? Hem de fer el formulari de la sol·licitud. En el meu cas, ja he fet, però bueno, anem repassant. Veureu que hi ha diverses coses: consentiment, dades de personal i de contacte, formació acadèmica, especialitats demanades, mèrits, autobarem i tramitació. Vale? La primera cosa que trobareu és els consentiments. Evidentment, per estalviar-nos feina, hem de donar el consentiment de que la Generalitat pugui mirar les vostres titulacions oficials, les dades identificatives, etc. Vale? Per tant, no cliqueu a m'oposo perquè no us heu d'oposar. La Generalitat, el Departament d'Educació, ha de poder consultar de forma electrònica les vostres dades. D'acord? I si mireu al final de tot, poseu que dono el meu consentiment explícit al Departament d'Educació per comprovar les meves dades al Registre Central de Delinqüents Sexuals. Igual, aquí sí que heu de donar el clic per donar el consentiment, d'acord? I ja està. He anat molt ràpid, però, com sempre, llegiu el que us va posant. Molt bé, una vegada estem aquí, ja veureu dades personals i de contacte. Es carreguen les dades que té la Generalitat de vosaltres i les que no, doncs les poseu. Si hi ha alguna cosa que s'ha de modificar, doncs ho modifiqueu i ja està. Molt important posar el telèfon correcte, el correu electrònic correcte i poca cosa més. I li donem a següent. Ja hem donat a següent i surt la formació acadèmica. Vale? Informació addicional d'ajuda, hi ha moltes coses, les heu de llegir perquè la gran majoria de coses es solucionen llegint. Vale? Aquí surt les titulacions universitàries, no universitàries, altres màsters oficials, de que en el meu cas jo tinc donar d'alta al Servei de Personal de la Generalitat de Catalunya. D'acord? Sempre que ho tinguin, ells fan un bolcatge i aquí estarà. Recordeu que el concurs de mèrits, la puntuació, són 3 grans blocs. Aquest bloc és el que pertany a la formació acadèmica. Recordeu, doctors, titulacions universitàries, titulacions professionals de dansa, de música, certificacions de nivell avançat d'escoles oficials d'idiomes, bueno, tot allò que vam dir al curs, al vídeo anterior, d'acord? Molt bé, ja veieu que que aquí teniu totes les que teniu, podeu editar-les, d'acord? Podeu afegir titulacions universitàries noves i ja ho posa a la informació aquesta, si creieu que teniu la nota suficient per tenir més puntuació, cal adjuntar l'expedient acadèmic, ¿vale? I si no, bueno, ja està, no? Després veureu que hi ha la formació pedagògica i didàctica, que en el meu cas ja està carregada perquè soc docent, però si no la teniu carregada, doncs la carregueu, poseu afegir formació pedagògica i didàctica i ja està. I finalment, el català i el castellà, igual, com jo ja tinc al·legada aquesta formació, doncs ja està. Vale? Si no, poseu afegir i també ho haurem acabat. Vigileu molt bé, com ho poseu i tal.
i una vegada ho teniu, doneu a següent. Vale, ja tenim la formació acadèmica carregada. Especialitats demanades. Podeu posar, si teniu la titulació, podeu posar les que vulgueu, vale? Sempre i quan, evidentment, la titulació us ho permeti. Per exemple, jo he posat a voleo, vale? Jo soc professor d'economia, jo soc funcionari com a professor de secundària d'economia, vale? Però bueno, estic fent la prova i he posat afegir especialitat i he posat matemàtiques i he posat educació física, per exemple, d'acord? Perquè així veieu que aquí veieu que hi ha l'ordre 1, 2, però també podeu pujar amunt i avall a l'ordre que necessiteu, d'acord? És molt important mirar molt l'ordre que esteu escollint, d'acord? Si us equivoqueu, no hi ha problema, podeu eliminar, ja ho veureu, i ja està, d'acord? Molt important, una altra vegada, la informació addicional d'ajuda. Llegiu-la molt i molt i molt bé, ¿vale? perquè és molt important i això estalviarà sustos, d'acord? Com veieu, evidentment, és un aplicatiu que podeu anar a anterior i a següent, ¿vale? Per tant, fins que arribem a tramitació podeu anar jugant, sí? Doncs bé, tornem a següent. Vale, hem arribat a l'apartat de mèrits. Una vegada més, llegiu tot això que està aquí, d'informació addicional d'ajuda, i veureu experiència docent i m'ha carregat tota l'experiència docent que consta al servei de personal del Departament d'Educació. D'acord? Tots aquests mesos, anys d'experiència, després s'autobaremaran. ¿Vale? Doncs, bueno, si falta alguna cosa, veieu que posa afegir experiència docent que no consta a l'expedient ATRI, doncs cliqueu i ja estarà, ¿vale? I l'afegiu. Després, si veieu també, l'altre, ja hem vist dos dels blocs més importants dels mèrits. Un és la formació acadèmica, dos és experiència docent, i la tercera són els altres mèrits, no? que ara anem. Ja veureu, superació d'oposicions de la mateixa especialitat, en el meu cas està en blanc, si no, si vosaltres heu aprovat oposicions a partir de 2012 de la mateixa especialitat, us sortirà aquí, ¿vale? I si no, poseu afegir, ¿vale? I per últim, formació permanent. Tota la formació permanent que jo tinc carregada a l'ATRI sortirà aquí. Si veieu que no us surt, igual, afegir activitats de formació permanent, cliqueu aquí i ho fiqueu, d'acord? Important, els serveis territorials van recomanar que tothom, mitjançant l'ATRI, actualitzés la seva formació permanent i el seu expedient en general. Tenim notícies que potser hi ha algunes persones que no tenen tot actualitzat. Si veieu que no ho teniu actualitzat, per molt que ho heu demanat a l'ATRI, dona igual, afegiu-lo, ¿vale? Tot això és el que al final es baremarà. Si no està aquí, no existirà. Per tant, teniu en compte que heu de revisar molt i molt bé què esteu afegint, d'acord? Vale? Una vegada que tingueu tot fet, doneu una altra vegada següent. Vale. I tenim l'autobarem. Si us fixeu, una vegada més, informació addicional d'ajuda, llegiu, vale? Les puntuacions, el temps d'experiència prèvia màxima, puntuable és de 10 anys, ja ho sabíem. Tot això ho heu de saber. Vale. Començarem mirant els mèrits que m'han valorat. Si us fixeu, tinc tots els mèrits, experiència docent prèvia per cada apartat, formació acadèmica per cada apartat, altres mèrits per cada apartat, ¿vale? I a les altres columnes tinc les especialitats que jo he demanat, ¿vale? En l'ordre que jo els he demanat, ¿vale? Al final tinc la puntuació total. Recordeu que màxim són 15 punts i bé, una vegada estem aquí, atenció, una vegada hem arribat aquí, important, som al penúltim pas. Per tant, si creieu que hi ha alguna cosa que està malament feta, etc., doneu anterior i aneu revisant fins que no estigui tot fet, no aneu a tramitació, ¿vale? Jo crec que ja ho heu fet tot bé. Següent, dono següent i veurem l'apartat de tramitació. Una vegada més,
llegiu la informació addicional d'ajuda, vale? Molt important, una vegada premeu el botó tramita definitivament, ja no podeu tornar enrere ni modificar la sol·licitud, vale? I bueno, llegiu tot aquest avís perquè és molt i molt i molt important. Vale? Aquí la informació que heu de clicar és si vosaltres teniu exempció de pagament en cas de situació d'atur i no sense percebre cap prestació econòmica, si ho al·legueu poseu clic, vale? I si sou família nombrosa o monoparental que teniu bonificat les taxes. Vale? Després teniu, bueno, i de discapacitat, perdó. Després teniu les declaracions responsables que les heu de marcar a les 4. Declaro responsablement que compleixo els requisits de titulació, no pateixo cap malaltia ni estafatada, bla, bla, no estic inhabilitat ni habilitada per exercici de funcions públiques, ni estic separat mitjançant expedient disciplinari, i no estic condemnat per sentència ferma per delictes contra la llibertat i bueno, les 4 declaracions responsables que heu de signar, vale? Heu de clicar. I per acabar em posa l'import a pagar. Aquí em posa 112 euros. Per què? Perquè jo he escollit 2 especialitats diferents. En el meu cas havia escollit, per provar, mirar, matemàtiques i educació física. Si només proveu amb una especialitat, doncs tindreu la taxa d'una. Jo tinc 2 i per tant aquí posarà 2. Si m'hagués apuntat a 4, doncs tindria la taxa corresponent a 4 especialitats. D'acord? Torno a dir, no clicaré jo tramitar definitivament perquè jo ja soc funcionari i no tinc interès en el concurs de mèrits, ¿vale? Però vosaltres teniu de temps fins al 3 d'octubre. Recordeu que si poseu torna, les dades s'han anat guardant, per tant no hi ha problema, ¿vale? Cada vegada que heu de donar el següent s'han carregat les dades. Així que aquí acaba el vídeo. Internet d'ajuda, sobretot, és un aplicatiu molt fàcil, però s'ha de fer amb molta tranquil·litat. Per tant, intenteu posar-los a soles, tranquil·lament a la vostra casa, aneu completant, no hi ha pressa, vigileu que no us passi el termini, evidentment, no hi ha pressa, però intenteu fer-ho el més tranquils possibles. Si teniu qualsevol dubte, no dubteu en contactar amb la UGT d'Educació Pública, amb mi, a qualsevol company. Recordeu que farem xerrades explicatives presencials per si teniu algun tipus de problema, dubte i voleu que responguem en persona. I res més, ens podeu seguir, ja ho sabeu, al Twitter, al Facebook, a mi mateix, qualsevol cosa contacteu amb nosaltres. Moltes gràcies i que vagi tot molt bé.